Bueno, em vaig criar veient les pel·lícules, les sèries que tinc per aquí, el Batman, el Superman, aquesta figura d'aquí és de la sèrie que jo veia de petit, del 96, l'any que vaig néixer jo, i veia aquestes sèries i després es dibuixava. I de fet, aquesta és la maqueta oficial de la sèrie d'aquell any. I el meu estil artístic en part s'ho dec, bueno, en part no, en una molt gran part s'ho dec a això, a aquesta sèrie, a Superman, Batman, als directors de la Warner que hi havia en aquella època. Bruce Timm era el meu director favorit, preferit, que era el que va dissenyar aquests personatges. I aquest és l'estil que em va fer dibuixar, m'agradava perquè les línies tenien una força tremenda. I inconscientment vaig... Bueno, jo sempre ho dic, aprenc mirant. I m'agradava per això, perquè no sabia per què, perquè no tenia els conceptes encara, però m'agradaven molt els dibuixos. Hi havia alguna que em feia dibuixar, i eren les línies, eren molt dinàmiques, els colors, les composicions. I em vaig criar veient això i clar, naturalment vaig sortir jo també, el que volia fer això era fer aquestes coses. I els superherois són les meves coses preferides, que encara és el que m'agrada.